L'àrea d'actuació especial als carrers de Sant Ramon i d'en Robador s'ha pogut crear gràcies a la Llei del Dret a l'Habitatge de 2007. La norma és clara. Es pot fer en àrees degradades i amb riscos per a la cohesió social. I per a l'administració no deixa de ser un paraigua jurídic que aglutina diferents procediments per posar-hi remei. Per exemple, pot obligar a posar al mercat immobles desocupats, perquè si estan buits no compleixen la seva funció social. Si no ho fa en 2 anys, aleshores és quan arriba el tema de l'expropiació. És una expropiació temporal, només pot durar 5 anys. Podrà fer el lloguer forçós. Podrà posar en arrendament aquell pis buit. Aquesta mesura també es pot aplicar en els casos d'habitatges sobreocupats. I un altre dels instruments que es podran utilitzar serà l'ordre de tanteig i retracte, que és quan hom es disposa a transmetre un bé, doncs l'administració té el dret d'adquirir-ho amb preferència. La mesura més dràstica que l'Ajuntament es reserva per a aquesta àrea és la de l'expropiació. El pas previ és declarar l'espai afectat d'utilitat pública o interès social. La llei del dret a l'habitatge ens diu que aquesta declaració de zona de rehabilitació inclou la declaració d'utilitat pública. Per tant, l'administració ho té més fàcil perquè el procediment d'expropiació vagi més ràpid. Això sí, per a l'Ajuntament, l'expropiació total de la propietat és l'últim cartutx a gastar. Tot i així, calcula que el 10% del parc d'habitatges de l'àrea acabarà sent expropiat.